Hola, em dic Nico i avui us recomanaré un llibre. Aquest llibre es diu Diari d'Alexeis Atrapados en la Nieve i el seu autor és Jeff Kinney. Aquest llibre me'l van regalar pel meu aniversari. És un conjunt d'historietes sobre el grec, com per exemple la historieta L'aniversari del grec, que és molt divertida perquè l'aniversari surt malament. Conté 217 pàgines, també conté moltíssimes il·lustracions. Forma part de la saga Diari del Grec. Actualment no ha guanyat cap premi, però és molt famós. El protagonista és en grec. En Rowley, el millor amic del grec i els familiars del grec són els personatges secundaris. A mi m'agraden els personatges secundaris perquè em fan riure fàcilment. En conclusió, aquest llibre està fet per disfrutar, fer lectura amb un somriure. Moltes gràcies per veure el vídeo. Fins la propera.